Hola, matestuberos! Anem amb un altre problema de sistemes d'equacions. Què ens diu ara? En una benzinera se serveix gasoil a 1,10 euros al litro i benzina sense plom 95 a 1,25 euros al litro. Sabem que avui han venut 5.000 litres de combustible i s'han fet 5.770 euros de caixa. I la pregunta és, quants litres de combustible s'han venut de cada tipus? El que us deia, quina serà la X i la Y seran el que ens estigui preguntant l'enunciat. Què vol saber l'enunciat? Quants litres de combustible s'ha venut de cada tipus? Per tant, què serà la X? Doncs els litres de gasoil, per exemple. Què serà la Y? Els litres de benzina. Si algú li ha dit X els litres de benzina i algú li ha dit Y els litres de gasoil, el problema us donarà igualment correcte. Vale? Ja veureu quan arribem al final a la solució que estarà bé igual. I ara què sabem? Doncs ens diuen que s'han venut 5.000 litres de combustible i s'han fet 5.770 euros de caixa. Sempre hi haurà alguna manera de relacionar aquestes dades que ens dona l'enunciat de manera que tinguem dues equacions. Llavors, la primera, els 5.000 litres de combustible crec que està bastant clar, no? Els litres de gasoil més els litres de benzina sumen els litres de combustible. Per tant, X més Y haurà de ser igual 5.000. Bueno, ja tenim el primer. I què sabem? Que s'han venut 5.770 euros. Vale, que en total tenim aquests diners. Llavors, els euros de litres de gasoil més els euros de litres de benzina, això ens ha de donar què? 5.770 euros, que és el total que hem guanyat. Llavors, com sabem els euros de litres de gasoil? Doncs sabem que els litres de gasoil es venen a 1,10 euros al litre i que hem venut X litres. Per tant, els euros de gasoil serà 1,10 per X. I els euros de benzina? Doncs 1,25 per Y. Això són euros de gasoil més euros de benzina. I això seran euros total, que quants són? 5.770. I voilà, ja tenim aquí les dues equacions del nostre sistema d'equacions. Ara hem de resoldre aquest sistema sense equivocar-nos. Molt important. Llavors, jo utilitzaré el mètode de reducció. Llavors, podem posar, per exemple, que la X aquesta hi hagi el mateix número. Quin número tenim aquí? Quin coeficient tenim a la X? 1,10. Per tant, si aquí tenim un 1, per quin nombre hem de multiplicar aquesta equació perquè aquí hi hagi el mateix coeficient? Doncs per 1,10, no? 1,10 per 1 és 1,10. Però, com que ha d'estar canviat de signe, doncs posem el menys. I ja ho tindríem. Llavors, com queda aquesta equació? Menys 1,10 per X és menys 1,10 X, menys 1,10 per Y és menys 1,10 Y, i menys 1,10 per 5.000 és menys 5.500. I l'equació de baix queda exactament igual. 1,10 X més 1,25 i això és igual a 5.770. No? A l'equació de baix no li hem fet res. Llavors ara què? Sumem les equacions. Menys 1,10x més 1,10x, 0. Menys 1,10y més 1,25, vale? Ho poseu a la calculadora i no us equivocareu, és 0,15y. I això és igual a menys 5.500 més
5.770. I això què dona? Menys 270. No! Penseu, menys 5.500 més 5.770. Vale? És positiu. Més 270. Vale? Aneu amb compte amb els signes. Llavors què? El 0,15 multiplica la i. Per tant, com passarà a l'altre cantó? Dividint. I ens queda 270 partit 0,15. I això què ens dona? Doncs ens donarà 1.800. 1.800 són els litres de benzina que s'han venut. I quants litres de gasoil s'hauran venut? Doncs, si sabem que els de gasoil més els de benzina han de donar 5.000, no? Si veiem aquesta equació, que sabem que els de gasoil seran 5.000 menys els de benzina, que són 1.800, no? Menys 1.800. I això què ens dona? 3.200. Per tant, s'han venut 3.200 litres de gasoil. Bueno, si teniu algun dubte, ja sabeu, un comentari i ho mirem.